Canovelles és un dels pocs municipis que compta amb una taula interreligiosa. Representants de les tres esglésies evangèliques, les dues mesquites musulmanes i l'església catòlica s'han trobat aquest dilluns a l'Ajuntament. La taula, que també ha comptat amb representants del consistori i del delegat del govern, és un punt de trobada de les diferents comunitats. Aquesta és la taula interreligiosa de Canovelles. Ja fa set anys que el municipi celebra aquesta trobada amb els líders espirituals de les diferents comunitats. En aquest cas, la trobada a la que ha assistit el delegat del govern ha servit per presentar mossèn Cinto com a nou representant de l'Església Catòlica i l'alcalde de Canovelles, que reunia per primer cop amb tots els líders religiosos. Precisament l'alcalde ha destacat la feina de tots ells. Fan una bona feina, fan una tasca molt important pel, pel nostre municipi perquè hi hagi no només una cohesió, sinó perquè els propis veïns estiguin arrelats en, un, amb una comunitat, no volem que només n'hi hagi una religió, sinó que el que volem és que cadascú hi hagi molta diversitat, però sí que el que volem és que tots treballem per un mateix objectiu, no? que és la convivència, una bona convivència, un bon veïnatge i que, i que tot funcioni. La taula interreligiosa serveix per conèixer millor la feina que fan els altres. Una trobada que es valora molt positivament per part de totes les religions. Vamos a conocer a los demás la labor que hacemos. Es decir, lo que he dicho antes, que el desconocimiento a veces crea tópicos o etiquetas. El no conocer a una entidad, ver a cien gitanos dentro de un local, ¿no? llama la, la inquietud de la gente y se preocupa y tiene dudas. Entonces, cuando abren las puertas y llegan a ver realmente lo que estás haciendo el trabajo que estás haciendo, llegan a entender el por la gente viene. Y ver sobre todo lo que nos une, ver el, pues este trabajo que se ha querido hacer en esta mesa de, pues, en este caso, cómo podemos mejorar Canovellas. Per la seva part, el delegat de govern ha destacat la feina que es fa en aquesta taula interreligiosa poc freqüent al conjunt del territori català. Tenir un mecanisme que permeti seure a la mateixa taula a religions com la musulmana o la catòlica o l'evangèlica, és important perquè eh, sobretot són mecanismes que permeten primer anticipar algun tipus de problema que no tenen a veure amb la religió sinó amb la convivència de vegades eh, i per altra tenen, jo crec, no? l'eficàcia per solucionar-los, perquè els líders religiosos doncs, són referents a les seves comunitats. No? També els ha demanat confiança cap als mitjans de comunicació, ja que aquests poden ajudar-los a esvair els tòpics i els prejudicis existents. De fet, durant la reunió s'ha expressat la voluntat de realitzar un dia de portes obertes als diferents temples i una jornada per tal de treballar amb els joves de cada religió. Per completar la informació sobre aquesta taula de líders religiosos, al plató de BOTV avui tenim a Yolanda Sánchez, regidora d'Igualtat i Ciutadania. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Fa set anys de la creació d'aquesta taula, satisfets amb els resultats? Molt. Eh, creiem que és una bona oportunitat, eh, un espai de trobada dels líders religiosos on parlem de, de temes que ens interessa, sobretot els enfoquem molt cap a la convivència, cap a la cohesió social, i ens ajuda a, a tenir una bona eh, harmonia dins del, del municipi, no? I crec que va estar una, una gran idea, no?, de crear aquesta taula de, religiós, de líders religiosos. No sé si hi ha gaires municipis a Catalunya que tinguin una taula de líders religiosos. Doncs bé, ha estat molt, una miqueta molt curiós, eh? perquè nosaltres no en som conscients, no? però és bo que no n'hi ha moltes, no n'hi ha gaires. No? De fet, eh, una anècdota a, a nivell va van tenir la visita del delegat de govern de la Generalitat i li van, els hi van comentar, eh, abans de fer aquesta taula, li van comentar que fèiem a, a, a aquesta trobada de líders religiosos, li va, va trobar una idea molt, molt bona i va voler venir, per això va assistir amb nosaltres ahir, a, a, no, a la taula de líders religiosos. Es veu que n'hi ha tres o quatre, no hi ha moltes experiències com aquestes. De què es parla més? Comentaves que sempre es tendia a parlar de temes de convivència. No sé si, quins són els, els temes estrella. Potser els temes estrelles són, eh, o sigui, per exemple, parlem de quines necessitats tenen, quins són els projectes socials que, que, que imparteixen. A Canovelles tenim tres, tres comunitats religioses, evangèlica, la evangèlica, la, la, catòlica i la musulmana, i cadascú, en la seva vessant, doncs, es dedica a, a fer, a fer obres socials o a fer allò que el culte o qualsevol cosa que, que fa incapi en, el, en la ciutadà, no? que, que toca de plena ciutadà. Llavors parlem d'això, no? De, o de les inquietuds que tenen, eh, bueno, de conflictes, si n'hi ha, no? alguna vegada també, també és, un, és, un, és una taula on es parla no? d'alguns conflictes que poden sorgir, intentant dialogar i parlar. De fet, cada vegada que els cridem fora d'aquest àmbit d'espai, estan disposats a venir, vull dir que, que també ens serveix d'això, no? com tenir de referents que estan en contacte amb una part gran de la ciutadania i llavors són, són una, una miqueta de, de, de connexió no? entre la ciutadania, ells i nosaltres. No? Fan una miqueta d'anexa de, de, d'unió, no? podríem dir. Suposo que això que deies és una manera d'arribar a comunitats no? molt sovint nouvingudes, no vingudes. No vingudes, exacte. Nosaltres tenim doncs això, la, la tradició nostra, no? doncs és catòlica, però eh, el món global ens porta a viure en una diversitat constant i en un moviment constant, no? Hi ha cultures o hi ha tradicions doncs, que tenen la religió com més arraigada, i bueno, o, o, o gent d'aquí igual, no? Llavors, és una manera de dir, res, us respectem, tenim espais per dialogar, i a partir d'aquí creem camins de pau, no? perquè és el, la manera d'arribar a la pau nosaltres l'entenem en més el diàleg i el respecte. No? Llavors pensem que la religió que forma part, part de, de, de les persones doncs potser és una, és una eina no? per, per arribar a aquesta convivència. Teniu altres eines, ara que parlaves d'eines, altres mecanismes per arribar a col·lectius minoritaris, sovint? Nosaltres tenim les eines de, dels serveis a les persones, no? de posar a la base allò d'igualtat d'oportunitats. Llavors tenim casal de joves, en el qual eh, eh, tenim el tècnic de joventut doncs, doncs està amb els, amb els col·lectius més de, menys desfavorits o la gent de, implicada del poble tenim que els, els casals d'estiu, tot allò, la biblioteca municipal, jo penso que tots els serveis que són universals i que, tal, que poden accedir són focus d'anar, de, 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 de fer de prevenció i anar detectant, no? Allò, no? I, i, fem bueno, trobades amb, amb entitats, serveis de, de mediació que, que també funcionen, vull dir, una miqueta ens, ens movem així, no? voleu fer una jornada de portes obertes a centres d'espais religiosos i, i també jornada per, per joves. Per què aquests dos punts? Bueno, de, de fet, o sigui, aquesta taula de lliures religiosos va ser una iniciativa que, que es, va, es va, va començar amb l'anterior alcalde, el Josep Porlibe, i, la primer, i el primer acte que vam fer va ser una, una visita de portes obertes, no? I pensem que després de set anys, doncs, i a més a més que hi ha no, noves, noves seus, vull dir que s'han creat noves, una nova mezquita, doncs, aprofitar també el nou mossèn. Doncs penso, pensem que és un bon moment per tornar a fer aquesta visita a les diferents eh, centres religiosos. I l'altra iniciativa nova m -m era de dir als doncs, joves que a vegades doncs, també tenen inquietuds doncs, poder fer algun foco d'algun foro de, on podem una jornada de que es puguin expressar i que puguin dir Eh, doncs el que pensen o, o que ens inquieta, no? Tampoc eh, parlarem molt de cadascú des del respecte i des de la seva creença, no? Però trobar aquests espais doncs per conèixer-nos, no? Perquè a vegades la, el, el, no conèixer-nos ens fa ens fa tenir por, no? I penso que, que podria ser una manera de, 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 de conèixer-nos. Doncs Yolanda Sánchez, regidora d'Igualtat i Ciutadania, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres.